L'estudi s'ha elaborat a partir de 300 enquestes que analitzen 11 paràmetres de 34 urbanitzacions. La més ben valorada és la de Cala Llonga a Mahó, amb cap indicador negatiu i 7 considerat bons, entre ells la senyalització, la neteja viària i les zones verdes. I la que presenta pitjors resultats és Vinibeca Nou a Sant Lluís, amb 6 paràmetres avaluats com a deficients, entre ells la cobertura de telefonia i d'internet, l'aparcament, l'asfaltat i les voreres. Tres aspectes, aquests darrers, espais d'aparcament, voreres i asfaltat, pels quals PIME demanda, juntament amb el clavegueram, un pla específic d'inversions i la implicació del Ministeri. L'objectiu és per 50 anys, seria seguir mantinguent aquestes feines del dia a dia, però projectar les urbanitzacions cap als futurs. A la vegada també demanant implicació del Ministeri, de la Secretaria d'Estat, però sobretot per aquelles zones denominades madures, com ha passat a altres bandes de Mallorca, Calvià, Platja de Palma. A més, des de PIME Menorca, tot i que no estan d'acord amb l'impost de turisme sostenible, demanden que bona part d'aquest es destini a millores d'urbanitzacions. Veiem que són molt poques les inversions que se fan amb aquest impost a les urbanitzacions. Pensem que ja és hora, no?, de que es destini la majoria de recursos d'impost turístic a les urbanitzacions. L'enquesta de PIME Menorca també destaca la mala imatge que dona l'augment de locals i pisos buits sense activitat o en venda, un fet que en casos com el de la urbanització de Cala Llonga ho atribueixen a la zonificació del lloguer turístic creada pel Consell Insular.